Jo voldria ara contar-vos i estareu d'acord amb mi que amb les armes, que amb la guerra no se'n treu mai cap profit. Si no tens el que voldries o bé tens el que altre vol, esbotzant-ho i fent-ho mica sense res quedeu tots dos. Si t'engeguen a la guerra i allà has mort a un enemic, viuràs trist tota la vida, no en trauràs cap més profit. Si t'engeguen a la guerra i a tu et mata un enemic, per no res perdràs la vida, no en trauràs cap més profit. Si t'engeguen a la guerra i allà has mort a un enemic, viuràs trist tota la vida, no en trauràs cap més profit. Però tranquils, perquè la guerra no la fan els carcamals, i sempre que anem a la guerra és per motius importants. Ara us diré com per una poma va començar la guerra de Troia. Quin cel més blau avui! I quina sentor de flors! Som tan amigues! Ens estimem tant! Però enrabiada Hècate perquè no l'havien convidat, va llançar al mig de les tres deesses més velles la poma de la discòrdia. Teniu per la més bonica de totes. Jo! Jo tinc la cara més bonica de totes. Les meves cames i els meus braços són els més bonics de l'Olimp. Jo sóc la que tinc els pits i els malucs més bonics de l'univers. Sentiu? És com una mena de xiulet. És la flauta de Paris. Que ell sigui el nostre jutge. I així començà el primer concurs de bellesa de la història, per premi una poma. Si em tries a mi, et donaré a Helena, la dona més bonica del món. Te'n recordes del que m'has promès? Sí, mira. Vols venir amb mi? M'agradaria. Doncs vine. I Menelao? I què t'hi lliga? Un contracte. Que potser ets una casa o un camp o una vedella per ser objecte de contracte? Anem! On aneu? A Troia. Doncs faré la guerra. La guerra a Troia. Tots els reis de Grècia marxarem contra Troia i us engronarem. I així, perquè dos es van estimar per un concurs de bellesa, per una poma va començar la guerra de Troia.